Al principi tot anava bé. Tots érem amics, compartíem hobbies, com per exemple jugàvem a l'ordinador, parlàvem per Skype, anàvem a quedar i jugar al Pokémon GO. Tot era feliç, però un dia va canviar. Buah, Míriam, avui el Marc ha aconseguit un Pikachu, tia. Hem de parlar. Què passa? Senta't. El pare ha trobat feina. Què dius? Sí, ha trobat feina. Però... no és aquí. És a les afores i ens hem de mudar. Com que ens hem de mudar? Ens tindrem que mudar d'Insti i... D'institut també? I els meus amics, què farem, Sara? Bueno, pots crear d'altres amistats. No t'enfadis, vine! Sí, Marc, doncs el meu pare m'ha dit, m'ha dit la meva germana, que el meu pare ha trobat treball, tio, i és una mica lluny i segurament marxaré de l'institut i hauré d'anar a un altre. Segurament només podrem quedar una vegada al mes o així, però bueno, tinc l'ordinador i podrem parlar i jugar cada dia junts, tio, així que... Nuevo, ¿qué tal? Sisplau, comencem. Creieu el dossier. Doncs sí, la veritat és que ha sigut una merda de dia, tio. Però sempre és el nou, no? I el nou sempre, doncs, el molesten, perquè és així. ¿Qué pasa, Bertus? Què? Que hem vist el teu canal, friki? El canal de què? Sí, de YouTube, pringat, ets un pringat. No tinc canal de YouTube. Com que no? Si ho he vist a la teva carpeta. La meva... Això és un amic molt llunyà, I teniu la misma veu? No sabeu bessons, no? No, tio, però hi ha molta gent a la meva veu. Tonto. Moriràs a casa, fill de puta! A veure si et passa ja, que no tindràs massa aquí. Fill, li queden 4 setmanes de vida a la mare. Morirà. El càncer és terminal. Crec que ja està bé. Albert, vine així. Farem un registre. El vos signat demà. Papa, m'he barallat perquè m'han estat molestant. Què és això, Albert? Un avís de conducta contrària a les normes, un parte. Però això què és, Albert? Com és possible que portis així malament? Estic tot el dia treballant perquè tu et portis així. Doncs ara et quedes un mes sense ordinador i sense tecnologies. Sapa, no et vull parlar més. Però, ho parlaré, No tinc res a fer per la tarda. No podré parlar amb el mar, no podré jugar. I pel matí només que em molesten i em peguen. No puc aguantar més. Falta que a día de hoy sigan pasando estas cosas, que molesten a la gente por ser de otro color, por tener otras orientaciones sexuales, por tener otros gustos. Unámonos y acabemos con esto.